L'Alpicat encarava el partit contra el Sant Ildefons com una final per intentar marcar distàncies amb les posicions de descens. El partit, però, no va seguir el guió que havien planejat els locals. Tot i que els rojos van gaudir de bones oportunitats, el pes del joc, la possessió i les ocasions més clares van ser pels barcelonins. El Sant Ildefons va aconseguir engabiar l'Alpicat, però l'equip no va estar inspirat en els últims metres. Només començar la segona meitat, l'àrbitre va veure una mà dins l'àrea i va xiular penal a favor del conjunt visitant. Alan va transformar la pena màxima donant un avantatge mínim als seus. Amb el 0-1, l'Alpicat va fer un pas endavant. Joan Vendrell va reclamar un penal en aquesta jugada per unes suposades mans del defensa. A mesura que passaven els minuts, els del Segrià creaven cada cop més perill, al contracop i a pilota aturada. Malgrat les arribades, el marcador ja no es va moure. Rubén Egea va gaudir d'una de les ocasions més clares del partit en l'afegit, on fins i tot es va veure un gol anul·lat per mans del porter Crisòstomos a la sortida d'un córner. Tenim que continuar lluitant 1-1 cada partit a partir d'ara és una final. Sortir d'aquesta dinàmica és important de que no aconseguim guanyar des d'allà del Tortosa, sortir és molt important i l'equip té que descansar aquest cap de setmana, aquesta setmana descansarem i continuarem forts per arribar a baix i intentar treure aquesta dinàmica negativa que tenim. Pel proper partit davant del Baix, els alpicatins recuperaran efectius i miraran de posar fi a una ratxa de 6 jornades sense guanyar.